en esta ocasión nos acompaña el alcalde de Llombai, Pepe Forés. Pepe, benvingut. Hola, gracias. Gràcies per estar amb nosaltres i comencem en esta entrevista especial. Quina és la valoració que fas de les actuacions del consistori en este any 2022 que estem a punt de finalitzar? Bueno, pues mira, jo més que fer una valoració d'este any 2022, quasi que te faré una valoració dels últims 3 anys i mig que portem de legislatura, perquè si algo ha marcat esta legislatura ha sigut la pandèmia, no? Esta pandèmia de la Covid-19 que hem patit, que s'ha endut a tantes i tantes persones per davant, i que des de març de 2020 pues, ens va deixar a tots en casa, pràcticament confinats, se paralitza pràcticament tota l'activitat. Entonces, des de l'Ajuntament, en el minut 1, se posarem a treballar per ajudar al nostre veïnat, per ajudar al comerç, però sobretot a la gent major i a la gent malalta. Se posarem a confeccionar mascaretes, a repartir-les per totes les cases del poble, a ruixar els carrers, en fi, a dur els medicaments i el menjar a la gent que estava sola o a la gent major. I tinc que dir i tinc que agrair la gran ajuda que tinguérem de molta gent del poble. No? I el poble de Llombai s'ha portat molt cívicament en aquell moment. Jo recorde el Sant Antoni de 2021, el Sant Antoni, el pare Sant Antoni o l'abuelet, com li anomenem allí col·loquialment, és el nostre patró, és molt volgut, la gent li té molta fe i molta devoció, i en aquella fecha pues, estava prohibit fer actes que pogueren dur aglomeracions de gent i sobretot actes festius. Les restriccions sanitàries. Efectivament, llavors estiguérem valorant molt què fem, no? I al final vam decidir complicar-nos, perquè lo fàcil haver segur no fer-ho, ens vam complicar perquè volíem donar un poquet d'esperança a la gent. No? Entonces, com te dic, jo recorde, vam decidir baixar al sant des de l'ermita en una espècie de romeria, el pujarem en un carro adornat en flor, escoltat per 12 xenets a cavall i per uns 20 tamborilers que anaven tocant el tambor davant del sant, i el vam passejar per tots els carrers del poble, algo que no s'havia fet mai. Entonces, jo el que recorde és que la gent, sobretot gent major i gent que estava malalta, però també gent de tot tipus, no? I de totes les edats, s'assomaven als balcons, a les finestres i a les portes, ploraven molts d'ells d'alegria, d'emoció, i jo me quedo en aquest record, no? En aquest record de que vam ser decidits, vam decidir traure el nostre patró, i la gent, de fet, mesos després, encara te ven pel carrer i ens felicitàvem, ens donàvem les gràcies per aquest acte. No? Per mi va ser un acte molt entranyable, molt bonic, perquè dona esperança a la gent. No? Uh-huh. Bueno, després, entra 2022, pensem que és l'any de la recuperació, i en febrer Rússia invadeix Ucrània, i altra vegada estem en les ajudes. Ens ficarem també mans a l'obra perquè vam arreplegar pues, roba, menjar, mantes per a tota la gent desplaçada o gent necessitada de la guerra. I tinc que dir també que la gent del meu poble, de Llombai, va respondre molt bé, van ser molt solidaris. I bueno, pues, en aquest sentit i des d'aquesta perspectiva, per mi el balanç és positiu. No? És positiu perquè vaig veure la solidaritat de la gent, perquè vam poder ajudar a la gent i estar al seu costat. Entonces, en aquest sentit, per a mi ha sigut positiu. Hem vist que Llombai és un poble molt solidari, però entrant un poc més en el que són les actuacions del consistori de l'Ajuntament de Llombai, quins són els projectes o actuacions que t'agradaria destacar? Bueno, pues, com he dit, a pesar de la pandèmia, a pesar de la guerra d'Ucrània, a pesar de les dos danes que hem patit i a pesar de la crisi que estem patint, hem fet, en aquest temps, hem invertit més d'un milió i mig d'euros en el nostre poble, en diverses obres i serveis, no? que abarquen moltes facetes, no? Com per exemple, pues, en patrimoni vam adquirir la Torre de l'Edo, que és una torre àrab del segle XII, que no havia sigut mai de titularitat municipal i és un icono pues, de la nostra cultura i del nostre patrimoni històric i artístic. Hem fet també una restauració dels claustres de la Iglesia de la Santa Creu, que és un edifici també icònic, que està declarat BIC i bé d'interès històric a nivell nacional. I, bueno, per exemple, en els temes d'agricultura pues, també hem invertit molts diners en arreglant camins, hem contratat a un guarda rural, en medi ambient, per exemple, pues, hem canviat tot l'enllumenat públic del poble a LED,
Hem posat plaques solars per a autoconsum en tots els edificis públics. En fi, altres inversions, doncs hem adquirit una nau de 1.000 metres que serà utilitzada com a almacent i també com a sala multiusos, no? Per a les associacions del poble. Hem reformat les instal·lacions de la piscina, en fi, la red d'aigua potable, hem canviat tot el sostre de l'auditori perquè feia goteres. I un tema molt important és que hem cancel·lat un deute que teníem, un deute ja històric en la Mancomunitat del Marquesat, no? I 400.000 euros en guany els hem acabat de liquidar i per tant en aquest moment pues, ja no tenim deute. Que és un tema molt important per a nosaltres, no? Per a un poble xicotet com el nostre. I després en assumptes socials pues, hem seguit i continuem treballant pues, en les ajudes de menjar a casa, en l'ajuda a domicili, hem fet el segon pla d'igualtat al poble, en fi, moltes coses, ja et dic, més d'un milió i mig d'euros invertits en aquest temps. I un temps que, bueno, el 2022 està a punt de finalitzar, ens ve el 2023, i quins són els projectes que teniu en ment de cara a aquest any? Com se presenta el 2023, Pepe? Pues bueno, el 2023 l'encarem en optimisme, en confiança i en molt de treball, no? I tenim molts projectes en marxa, hi ha tres en cartera per començar a fer-los en breu. De fet, són prop de 2 milions d'euros d'inversió el que anem a fer i, per exemple, les més rellevants són la reforma integral del Col·legi d'Educació Infantil i Primària de Sant Francesc de Borja de Llombai, en una inversió de 800.000 euros, que estem ja en la fase final de l'obra. Anem a remodelar una plaça per fer tota una zona que linda en el col·legi, fer-la peatonal perquè els nostres xiquets i xiquetes tinguin un espai d'oci més gran i més segur també per entrar al col·legi. Després, per exemple, en esport doncs anem a construir una pista d'atletisme, una pista multiusos, anem a reformar la pista de petanca, en fi, anem a modernitzar i a fer-ne de noves de les instal·lacions, moltes de les instal·lacions esportives. Després, per exemple, els baixos de l'Ajuntament, anem a cometre una reforma que està pendent ja diversos anys i per fi anem a iniciar-la i acabar-la, anem a reasfaltar carrers. I després tenim altres, tots aquests projectes que t'he comentat o estan en marxa o els tenim aprovats i estan en fase de licitació, és a dir, que se van a fer ja, en breu, no? Però després ne tenim d'altres, pues, per exemple, tenim pendent la cometre la restauració o reforma del sostre de la llar dels jubilats, que també la tenim pendent i la farem, o estem treballant en la creació de comunitats energètiques, no? Per tal de que siga l'Ajuntament el promotor d'aquestes comunitats, en la qual facilitaria a la gent pues, la possibilitat d'adquirir una energia molt més econòmica perquè és a través de plaques fotovoltaiques. Ah, exacte, això és el que anava a preguntar, tant per energia que és energia elèctrica. I després pues, estem treballant també en el Pla General d'Ordenació Urbana i en l'aprovació d'un polígon industrial que en aquest moment en Llombai no n'hi ha, el qual també pues, entenem que donaria treball a molta gent, però això són ja projectes a mig plaç que en aquest moment pues, encara queda recorregut. I un tema molt important, que no vull anar-me sense dir, és que enguany, 2023, sí que anem a fer la recreació històrica del mercat renaixentista d'Esborja. No, duguem 2 anys que no l'hem pogut fer, correcte, però enguany sí que se va fer i serà els dies 20, 21 i 22 de gener i des d'ací aprofite per a convidar a tota la gent que vulgui vindre perquè el mercat d'Esborja de Llombai és un referent en tota la comunitat valenciana. Em consta, jo el conec i a més és preciós i de vegades ja feia molt de temps que no es feia. Què més t'espera ahir, Pepe? En base a, per exemple, aquestes reformes de l'Ajuntament que comentaves, m'agradaria preguntar-te quines són les que aneu a fer? Pues en l'Ajuntament concretament és una obra que se queda pendent de la legislatura passada i és una reforma en la qual anem una zona que era un espai diàfano, que era com una terrassa, pues se va habilitar per fer una sala multiusos, principalment per poder cedir el seu ús a les associacions del poble. No? Sí, que és posar encara la casa del poble més al servici del poble. Per supost, sí. Bueno, Pepe, només ens queda cedir-te les càmeres de Grup Televisió per a que traslladés un missatge de felicitació no solament a la ciutadania de Llombai, sinó a tots els nostres espectadors. Sí, pues
El meu desig per a este Nadal és senzill, però sincer. No? Vos desitge que passeu un Nadal únic, inolvidable, especial i alegre, i que tots els vostres somis i il·lusions se puguen fer realitat en aquest any entrant. Vos desitge a tots bon Nadal i feliç any 2023. Doncs Pepe Forés, ens unim a aquesta felicitació i també te desitgem a tu que tinguis uns bons Nadals i per descomptat una excel·lent entrada en 2023. Gràcies per haver estat avui amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. I a tots vostès també. Gràcies per haver estat ahir a la nostra companyia i fins l'altra.